Agafa el casc, que avui et porto a Sardenya, a la via ferrata de la Regina. Agafa el casc i també una mica de crema de sol perquè amb aquesta calor de ple estiu serà necessària. Per aparcar el cotxe és ideal fer-ho just al costat d'aquesta carretera, que hi ha un espai on es pot deixar el cotxe perfectament i realment crec que és el pàrquing oficial de la via ferrata. I seguint per aquesta carretera sense asfaltar ens trobem amb el primer desvio, que res, hem d'obrir aquesta porta una mica i entrar cap a dins. I ja ens trobem en el cartell, òbviament en italià. Veiem que aquí comença la via ferrata, start, tu sei qui, o sigui que estem aquí, tenim una primera via di fuga, continuem, hi ha una altra via di fuga, l'escala metàl·lica, bueno, no sabem pronunciar això, l'italià no és el meu, i el ponte tibetano, i ja continuem recte, es baixa i es torna per on s'ha vingut. Just al costat ja comença el cable de vida d'aquesta via ferrata. Ens alerten de que hem d'anar ben equipats i comença amb aquesta petita xarxa metàl·lica i res, cap amunt. I amb aquestes vistes fem la primera parada després de la primera pujada, que ha sigut un desplom lleuger però sostingut. O sigui, tota l'estona estàvem amb sensació de desplom, semblava que no des de baix i un cop estaves ficat a la paret, Déu-n'hi-do, el trosset. Llavors també hi ha un pas lateral que o t'agafes al cable de vida o t'agafes a les pedres, però hi havia molt pocs enganxes, llavors he tirat de cable de vida. Pràcticament és l'única opció que hi ha, perquè si busques grapes, al costat del cable de vida no en trobaràs, només hi haurà les dels peus. Però bueno, seguim, que això torna a pujar una mica. Hola! Quines vistes que té aquesta ferrata. Al mig de la illa de Sardenya ens trobem. Sí, crec que els hi falta aigua, No sembla que plogui gaire en aquesta illa. Sembla que ja hem pujat la primera paret i ara anem per un caminet, així com tornem a estar al bosc i espero que aviat tornem a agafar la via ferrata. Sort que sempre acabem trobant algun senyal que ens indica que anem pel bon camí, perquè ens pensàvem que ens havíem perdut o que ens havíem anat per l'escape. Avui, com que estem a 30 graus, inclús sent les 11 del matí, hem decidit venir en pantaló curt. Això què ha fet? Au, que ens anem rascant amb totes les plantes. Sí, exacte, au, que ens anem rascant amb totes les plantes del camí. Tenim la illa plena de borinots. Són espectaculars, la veritat. Potser acabarem comprant mel i tot. L'escala metàl·lica s'ha de baixar trucant al telèfon. Bueno, és xulíssima, Va per aquí. Aquí ja trobem el cable de vida i baixem per l'escala. Vale, s'ha de tenir en compte que si vas amb una motxilla gran potser et passa que no hi caps pràcticament. Baixa per aquí. Som-hi! Vale, una mica de respecte sí que fa baixar per aquí perquè a més no hi ha on enganxar els dissipadors. Així que bueno, també és veritat que no és completament vertical, sinó que fa una mica d'inclinació. A veure si ho puc enfocar i a veure si es pot apreciar en el vídeo. Vale, des d'aquí sí que s'aprecia que és una mica inclinada i no és completament vertical. Ja hem arribat al primer i únic pont nepalí que trobarem en aquesta via ferrata.
com hem vist, aquest pont tibetà és bastant curtet, però igualment hem de tenir en compte totes les mesures de seguretat. Recordem que dels 2 cables que hi ha a dalt hem de posar un mosquetó del dissipador en un i l'altre a l'altre cable. I llavors, res, creuar pel tercer cable, que és el que tenim als peus, i no caure i poder arribar fins a l'altre costat. Buah, aquest tros és una passada. Sí, tenim aquí tot el paisatge. I simplement és un tros lateral on podem estar relaxats i gaudir d'aquest ventet que està fent, perquè amb la calor que fa aquests dies ja va bé. El que ens agrada tant per escriure! Perquè sempre em deixo les enganxines al cotxe. Sí, igual. Ui. Després d'estar en aquella mitja cova, anem vorejant la muntanya i arribem a aquest arbre. I d'aquest arbre ja ens tocarà pujar cap amunt. I a veure quan comencem a baixar. No deu quedar gaire perquè al final el camí de retorn és el mateix per al qual hem vingut. I ara sí que sí, arribem a la part final i ja veiem cap on se'n va el cable, cap a baix directe. O sigui que ens espera una paret vertical, ara mirarem més o menys de quants metres. La última baixada de la via ferrata i ja arribem aquí. Resum de la via ferrata. A l'inici comença molt exigent i molt fort, o sigui, jo crec que de nivell a la primera pujada ve a ser un K4. Llavors, és una via ferrata que si estàs per aquí a Sardenya està molt bé passar-t'hi, però sí que és veritat que he trobat a faltar moltes grapes i també perquè hi ha molts trossos al mig de la via ferrata que és de caminar i no hi ha ni cable de vida ni res, sinó que camines pel bosc o entre els matolls i les plantes. I el que m'ha agradat molt i és molt xulo és l'escala metàl·lica que es fa de baixada i s'agraeix que hi hagi un pont d'aquests tibetans. Així que és molt bona via ferrata per venir a fer si esteu per aquí de vacances per Sardenya. El camí de retorn fàcil, o sigui, per on hem vingut, exactament pel camí que veníem. Tot i que els agrada molt indicar-ho, així que sempre s'agraeix que estigui sobreindicat tot per no perdre's. És una passada, tots aquests trossos que hem anat passant, que són mitges coves, bueno, es diuen baumes, tots aquests trossos de baumes durant tota la via ferrata són xulíssims. I si heu arribat fins aquí, no us oblideu de deixar el like i comentar-me si heu fet alguna via ferrata per Sardenya, perquè és la primera que faig, la veritat que està tot el material super ben equipat i molt recomanable de venir a fer-la.